Bé, bon dia a tothom. Aquí us ensenyem, amb aquesta presentació, doncs, alguns trucs i algunes idees bàsiques de com poder fer i com poder penjar doncs, caixes per ocells i ratpenats en finques agràries. Es poden fer molts models diferents i de moltes tipologies. Per exemple, us posem l'exemple doncs, del que nosaltres en diem torres de biodiversitat, en el qual doncs, amb una estructura com aquesta que veieu aquí, doncs es poden ficar diferents nius per diferents espècies alhora. Per exemple, dalt de tot de cigonya, i llavors es poden ficar diferents de ratpenats, es podrien ficar per xoriguer, per diferents mussols, etc. No? I d'aquesta manera doncs, aprofita una estructura bastant gran. Aquí també podeu veure doncs, que fent una torre o aprofitant una casa d'aquestes antigues, doncs, també es pot fer que tota la seva façana, i aquí tot de nius, dels quals a vegades doncs, per la part interior de l'edifici doncs, hi pots accedir i pots anar controlant doncs, tota la reproducció de les espècies. No? Una altra idea, per exemple, que tingueu clar, doncs, per exemple, si volem doncs, tenir més mussols banyuts a les nostres finques, que mengen molts ratolins, doncs, amb cistelles d'aquestes de Vímex, o fins i tot doncs, amb materials més barats com ficant una mica més de fenàs, de palla, etc, etc, doncs això penjats als arbres poden servir no sol pel mussol banyut, fins i tot doncs, utilitzar-les per altres espècies com els xoriguers, etc. Bé, aquí teniu un model de caixa, per exemple, per xoriguer, en el qual doncs, es pot instal·lar doncs, en una casa, en un edifici, o fins i tot doncs, amb un pal d'aquests de RTI, una mica a la part alta, doncs, amb un llindar d'una finca agrària, per exemple. No? Aquí teniu una mica les mides, perquè les podeu, si voleu, ho podeu construir a casa vostra. Sobretot és important, quan construïu caixes niu, intentar utilitzar sempre cargols, més que claus, perquè d'aquesta manera la fusta queda molt més ben enganxada i no s'esquerda ni separa, diguéssim, la fusta tan fàcilment com amb claus i queda més ben ajuntada i, per tant, té una durabilitat més alta. Aquí us poso un exemple, per exemple, de dos rapinyaires nocturns més, per l'òliba i pel xot. L'òliba ha de tenir un forat a la part frontal força gran, amb una separació doncs, interna, per la qual puguin criar a darrere i entrar per la part de davant. Hi ha diferents models, però el que s'utilitza més és aquest més allargat possible, perquè així tinguin més espai a la part interior, ja que els agrada llocs molt foscos. El xot és aquest tipus de caixa, bastant quadrada, amb aquesta amplada d'uns 6-7 centímetres del forat, i que es pot penjar doncs, amb una façana també, o fins i tot amb un arbre, a la part alta d'un arbre, tal com està aquí indicat el dibuix. És important quan estem penjant caixes, sobretot si estan penjades amb pals al mig de la finca, perquè no hi ha arbres, o no hi ha superfícies així altes, o teulades, etc., de coberts, doncs, de com en quan és important potser utilitzar això que en diem nosaltres una mena d'embut o una mena de material antidepredadors. Pel fet de que fagines, martes, gats, genetes, qualsevol, fins i tot mosteles, no puguin accedir a la caixa i menjar-se doncs, els polls o fins i tot els adults, no? De les espècies que volen tenir. Per això doncs, a vegades fiquem planxes al voltant del tronc o del pal o fins i tot doncs, amb aquest tipus de forma d'embut perquè no puguin accedir a la part superior. Això és important a vegades. Aquí tenim un exemple de puput, en el qual és una caixa que també es penja als arbres i que té aquest diàmetre una mica d'amplada perquè pugui entrar i una caixa bastant gran perquè els grans espais força grans a l'interior. O, per exemple, de gralla o de gaig blau. Bé, aquí us mostrem un exemple doncs, per ocells insectívors, en aquest cas per mallarenga, sobretot la mallarenga blava i la mallarenga carbonera, que són les dues espècies que les ocupen més. Són caixes relativament petites, aquí tenim una mica els diàmetres, entre 2,5 i 3,5 centímetres de forat, i és molt interessant i molt important penjar-les sempre amb un ganxo, amb una branca lateral, mai enganxades al tronc. D'aquesta manera els depredadors no hi arriben tant. Tampoc. I pel fet de que es moguin amb el vent no els hi és cap problema, eh? Les utilitzen igual. Si a més doncs, patiu pel tema de predació, doncs, hi poden haver sistemes com ara això, o posar-hi un tub, per exemple, metàl·lic, etc., al davant del forat, per tal de que el depredador no pugui arribar, imagineu-vos un gat, doncs que no pugui arribar amb la pota cap a dintre els polls.
es revisin per darrere i d'aquesta manera doncs, pots veure també doncs, si què ha criat, etc. En el cas dels mussols i dels xuriguers, dels rapinyaris tan nocturns com diurns, deien de ficar-ne al voltant de 2 caixes per hectàrea, i en el cas dels ocells insectívors, com podeu veure aquí, s'aconsellen unes 6 caixes per hectàrea, separades, doncs això, uns 50-75 metres entre elles, ben bé. Si voleu que us entrin pardals, doncs ja ho sabeu, podeu fer forats més grans, quan més gran de 3 centímetres, doncs us pot entrar el pardal. Si els feu de 2,5, per exemple, o 2,5 a 3, algun xerrec us pot entrar, algun pardal xerrec, però la majoria seran mallarengues, depèn del que us interessi. Bé, i ara entrem en el món dels ratpenats, uns grans aliats, com ja sabeu i us hem explicat. Utilitzen diferents tipus de refugis, ja sigui amb infraestructures urbanes o amb ambients naturals, com ara arbres o parets, etc. Normalment hi són tot l'any, la majoria d'espècies, però hi ha períodes crítics, que seria la zona de cria, que seria de maig a agost, i sobretot l'època d'hivernada, perdona, de novembre a març. Per tant, èpoques, per exemple, doncs, que es poden fer recanvis de caixes o es poden fer remodelacions de pisos antics, les millors èpoques serien això, del març a l'abril i del setembre a l'octubre, en el qual doncs, les espècies han acabat de criar i encara no estan hivernant i es poden adaptar als canvis. S'han fet fins i tot doncs, caixes o cases per ratpenats, en aquest cas torres per ratpenats, que hi poden haver-hi colònies molt grans, i si no, doncs, hi ha diferents trucos, per exemple, doncs, aprofitar llocs sota teulada o d'unes golfes, en el qual doncs, s'hi pot fer una petita entrada a la part inferior, llavors tens aquí tot un racó on s'hi poden instal·lar colònies i estan molt tranquil·les i tampoc no molesten gens a l'habitacle, no? O, per exemple, que tingueu unes golfes, una cabana antiga, i no voleu que us hi entri els coloms, doncs la manera seria aquesta, posar 2 llistons amb una separació ben bé d'un pam i mig entre els 2 fusters. D'aquesta manera, els ratpenats, com que saben volar molt bé i venir a obrar molt bé, entren i surten amb facilitat, però, en canvi, els coloms i altres ocells no hi entrarien. O, fins i tot, doncs, deixant o fent de nous forats amb aquestes mides, només amb uns 3 centímetres per 1,1 o un forat rodó de 2,2. Amb això, a les diferents parets o sota teulada, doncs, el que afavoriu és que hi puguin entrar ratpenats. Llavors, si tenen més d'un pam i mig o 2 pams de fondària, ja n'hi ha de sobres, perquè hi puguin criar. De caixes n'hi ha moltes, de molts estils diferents, però s'ha de tenir en compte diferents aspectes. El primer seria la temperatura i l'aïllament, per tant, sempre que la fusta que feu servir sigui gruixuda, si no és que compreu caixes ja fetes, amb materials d'aquests aïllants i resistents, si les voleu fer vosaltres en fusta, han de tenir, si pot ser més de 2,5 centímetres de gruix la fusta, millor, perquè així aïlla més i no es trenca tan fàcilment. Sempre collada amb visos, mai amb claus, perquè amb visos aguanta molt millor la fusta, important. Les dimensions de la caixa dintre és important, quan més estreta millor, i si pot ser doncs, que hi hagi separadors al mig, doncs encara millor, amb diferents cambres, perquè això el que fan és que ells els agrada estar juntets i així conserven la seva calor. La textura interior doncs, ha de ser rugosa, per tal que s'hi puguin enganxar amb les ungles, i per tant doncs, no polir mai la fusta, i al revés, si es vol fer algunes marques, doncs encara millor, com tipus de ratlles horitzontals. Aïllar molt bé la caixa, no hi pot entrar llum, ni pot entrar aigua ni vent. Això els molesta molt i deixarien d'ocupar la caixa. D'acord? I l'entrada, com us estem ensenyant, doncs entrades petites, 2,5 a 2 centímetres de sobres. No pintar mai ni utilitzar mai pintures o químiques, sinó com a màxim oli de llinosa, que és un producte bastant natural, i així les ocuparan més ràpid. L'emplaçament, doncs, tant es pot fer amb una
paret d'un edifici, com amb un arbre, etc. Però, si pot ser el màxim del possible, més de 4 i 4,5 metres en amunt, com més el millor, i que no hi toqui directament el sol, si pot ser. Amb llocs molt càlids, orientacions nord o orientacions nord-est. Amb llocs que hi fa més fresqueta, doncs potser orientacions oest o sud-oest van bé. Ben collades a les façanes i s'ha de revisar relativament poc, menys que la dels ocells, però estaria bé doncs, fer-ho un cop l'any o un cop cada 2 anys. Hi ha diferents models, jo com us deia, molts de compra, alguns doncs, veus, veieu amb separadors interns, que això fa que hi pugui haver més espècies, i altres doncs, fets en fusta, amb diferents models, més quadrades, més rodones, depèn de quines espècies els agrada més un model o un altre. Per això és interessant, per exemple, de ratpenats posar més de 6 caixes per hectàrea, si pot ser unes 8 per hectàrea, agrupades en 2-3 caixes. De diferents models, d'aquesta manera, diferents espècies o fins i tot la mateixa espècie al llarg de l'any pot seleccionar diferents models que li agradin més i així tenir més opcions i més oportunitats de que ocupin més ratpenats a la finca. Aquí veiem les entrades petites, ha de ser una entrada petita inferior de les mides que us hem dit. I bueno, amb separadors interns al màxim que es pugui, doncs, si vols tenir una colònia molt gran, doncs aquí teniu l'exemple. D'acord? Llavors vigileu amb algunes problemàtiques, en el qual, per exemple, doncs, a vegades doncs, entren ocells, que llavors s'han de netejar els nius, perquè si no, no serien ocupades per ratpenats, o algun liró, o algun ratolí, fins i tot. També el tema del picot, a vegades el picot forada de la fusta o la caixa, i llavors s'hauria de ficar doncs, una placa metàl·lica allà on està picant. També el tema dels depredadors, doncs, a vegades que siguin en llocs relativament alts, o si no, ficaria alguna cosa antidepredador, si pot ser. I sobretot vigilar amb les abelles i les avespes. Sobretot si pugeu amb escala, amb casc i ben lligats, i sobretot si hi ha avespes o abelles, sempre netejar-ho prioritàriament a la tardor i a l'hivern, i mai amb temperatures altes que estan menys actives. I bé, això és tot. Espero doncs, que aquestes 4 idees us serveixin i que pugueu doncs, ampliar el vostre estoc de caixes i, per tant, el vostre estoc d'animals que us ajudin a controlar des de petits mamífers fins a ocells i, sobretot, insectes a les vostres finques agràries i, fins i tot, a les vostres cases, jardins, etc. Moltes gràcies i fins aviat.